Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents. I la veritat és que és un plaer per mi donar-vos la benvinguda i comencem amb la candidata Dolors Bassa. Amb els vikings empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais, no ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Jo crec que és l'hora de dir, més enllà del demà ja s'acosta. Per tant, escolteu-me, un mes decisiu, un mes perquè sigui històric i hem de ser tots i tots hi serem. Visca Catalunya! A la conquesta del cel. Hem fet una cosa que molta gent deia que no seríem capaços de fer, una cosa que ha fet trontollar moltes poltrones, moltes, que els sentiu cruixir des d'aquí, perquè estem convençuts que no hi ha un altre camí. Després d'haver-ho intentat tot, farem allò que de fet molta gent esperava i creu que és la millor manera de fer avançar les coses, que és anar junts. Junts pel sí, perquè el dia 27 tinguem una gran resposta cap a nosaltres, cap al món i el món digui, i llegeixi admirat. Sí, aquest poble vol ser lliure. Visca Catalunya! Invencibles, junts anem més lluny. Invencibles, invencibles, amb tu me'n vaig, allà on em porti el vent, l'un al costat de l'altre som més forts i més valents. Amb tu me'n vaig. En Raül Romeva, com acabava una de les ponències dient, nosaltres no som, no anem cap on bufa el vent, sinó que som el vent, no? Jo acabaria dient, ojalà bufi una gran tramuntana que el 27S ens porti cap a la victòria. Gràcies. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui, que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny, sempre molt més lluny del demà, que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu? Heu de tenir aquesta confiança. Nosaltres som el vent i som nosaltres qui hem d'inflar les veles del nostre vaixell i portar-lo a un port millor, on la vida sigui més justa, on sigui més equitativa, on les raons socials tinguin el pes que han de tenir. En definitiva, un estat nou on al centre de les seves obsessions i les seves preocupacions hi hagi la realització individual i la realització col·lectiva. A mi m'agrada acabar sempre dient que pels ciutadans de Catalunya, visca Catalunya lliure. Dels arbres caiguts que ara ens empresonen, i quan els haurem guanyat tinguem ben present no aturar